Molt bon dia. Un divendres més en Gent de Benidor, programa número 95 i al d'avui tenim avui així amb nosaltres a Maria Llinares Llorca. Maria pues, és de, de Benidor. Eh, va contar-nos moltes coses de la seva família, de la seva vida i, i bé, com sempre, la presentació de rigor Maria, bon dia. Bon dia. Bon dia i bona hora, <laughs> eh, com diem així. On en... vas néixer? En quin carrer? En quin carrer? Bé, bueno, doncs pues això mira, és curiós perquè jo vaig néixer, per circumstàncies circun... de la vida, jo vaig néixer en Barcelona. Mm -hmm. Perquè bé, bueno, jo vinc, la meva família és una família lligada al mar, mm -hmm. marinera, bé, bueno, mon pare anava embarcat en el dòmine de la companyia Transmediterrània i, i entonces, pues clar, com molta gent de venidor vivien allí en Barcelona perquè com anaven embarcats era més fàcil allí, pues quan tocaven port eh, tindré la família allí que no tindré que vindre a estar i entonces ells se'n van anar a viure allí però ells van estar, perquè mon pare va estar de set anys embarcat, però eh, eh, jo quan vaig néixer jo, pues, els tres mesos mos van vindre així, o sigui que jo sóc de venidor. Soc de Benidorm, mm. vaig néixer per casualitat en Barcelona, però jo sóc de Benidorm i des de llavors la meva família de Benidorm. Eh? Eh, tota. sí, no eres ni la primera ni la última, perquè molts personatges que han passat per així ens han comentat el mateix, que per aquestes circumstàncies precisament van néixer a, van néixer a Barcelona. Eh, qui era ton pare i ta mare? Pues mon pare era Joan Ginares Pérez, com ha dit antes, pues, era una persona que eh, va estar allí, embarcada durant, durant eh, set anys, feia la, la ruta, era un barco de, de passatge, el Dòmine, que anava a la Guinea Espanyola, anava a Fernando Po, i, en fi, tocava pues, esports, de, anava també a Bilbao, i bom, trobo que ja són coses que s'hauran mm. dit perquè n'hi havia molta gent en les mateixes circumstàncies. Eh, ma mare, pues, Maria Llorca Ferrer, a to, tot el món ha conegut a ma mare com Maria Correa, mm. que Correa també, a voltes quan jo he vist en les revistes i en, i en, en coses, en publicacions, en els llibres de les festes i això, pues, eh, ho posen com, com un... Mal non, que digo el, eh, como apodo pero que no, no no era apodo era realmente apellido eh, mm. es correo eso sea, era porque el apellido era ese y, y en fin también así si de venidor. Eh, y, y esos eran es meus pares mm. eh, una presentación esa tinguta hasta famol pockettes porque mm. han sido unes personas molt longeves mm. eh... Maria, a tu t'has quedat una vida per davant perquè si seguim la tradició les eh, teues besàvies van aixir fins i tot en premsa per ser les dones més velles, les bessones més això, belles velles de, del món, no? Sí, del món, del món. Sí, sí, a de més se s'han superat fa molt poc temps, eh? Doncs sí. eh, pues sí, eh, eren les com titulava en la premsa, les gemeles més ancianes del món. Mm. Eh, I això va ser una cosa molt curiosa perquè perquè va, tot, va, vindre la premsa, i jo trobo, eh, van vindre en el 1957, i jo trobo que seria, a lo millor, de les primeres voltes, a lo millor sí, sí, no és així, sí. però de les primeres voltes que vindrien així i, vor, i vorien el que era el municipi de Benidorm, perquè van vindre premsa de, de tots els puestos. I el tema va ser perquè un tio meu, Montí Paco, Paco el que estava, Pacot, el mm. que estava casat en Angelita la Santa Polera, mm. pues un dia va anar a una barberia Y resulta que va ver una revista i dia las hermanas gemelas más ancianes del mundo són dos hermanas ingleses i entonces clar mm. es va quedar mirant bueno, i tienen hi tienen 87 any mm. i diu d'això res perquè les meues tenen 97 anys mm. va menjar tot va menejar tot i entonces va a dir a al l'alcalde i entonces es va liar es va liar la mundial mm. El tema és que, clar, estava previst fer-los un homenatge nacional quan compliren els 100 anys. Uh -huh. O sigui, quan va ocorrir això, ells tenien 97, eh? I, i l'homenatge estava previst per 100 anys. Però es va faltar uns mesos, a una va morir en molta poca diferència de, de mesos, es va faltar a una troba que un mes i a l'altra tres mesos per complir els cent anys. Llavors no, no es va fer l'homenatge. Eren Isabel i Maria. Isabel i Maria eh, eh, Correa Lloret, uh -huh. sí, sí, sí. Eh, eh, parlant de Corrés, eh, també l'abuelo, el, el teu avi, eh, eh, va ser un home vinculat al món de la mar per el tema de l'Almadrava, no? Efectivament. bueno, van ser els dos, perquè Mauelo Gaspar també va estar... Sí. El eh, que passa que, bueno, és més conegut Mauelo Pere, perquè Pere Llorca Correa, perquè ell era el capità d'Almadrava, de l'Almadrava de, la de Punta a la Isla, en mm. Barbate. Entonces va a ser era un la que era la més important que ni havia, entonces. Y y y bueno, ella era una persona que de jove así la lleng de otra que la gent de és supervalenta i arriesgar, perquè mira que viatja i mm. han anat fora i tal. Ell s'en anar a Cuba, va estar ahí en Cuba i es va treure el títol de de patró de de barco. I, bueno, i va estar allí uns anys i, i va aprendre moltes coses. Estem parlant dels anys del 1930, per ahir. I, i entonces, tots aquests coneixements es va aplicar també a lo que era la, la pesca de l'art la, de l'almadrava. Entonces, això m'ho van contar. Gent diu, és es que se va, ta abuelo se'n va anar a Cuba i després eh, va, com es va ensenyar allí coses, això també hi ha hagut gent que m'ho va contar. I res, era una persona, doncs pues, pues això, baixeta, eh, corpulenta, però, vamos, en, en caràcter. En caràcter. En caràcter, sí. Bé, eh, també tenim que parlar de Paco Llorca Ferrer. Sí, sí. Paco Llorca. Pues Paco, Paco Yorca Ferrer era el germán de Mamare. De Mamare. Eh, y Paco Yorca Correa, Correa eh, es una persona que, que bueno va a ser el que va a descubrir eh, una, una copia del pergamino de la carta Pobla de poblamén de Benidorm. O mm. sea, ella era una persona que le agradaba mucho que visitaba muchísimas librerías... que viatjava i va a, li agradava viatjar, estava, va anar a Panamà, va anar a Brasil, en Inglaterra, en fi. Però la seva gran afició era eh, el llegir i, el, i, i visitar investigar, llibreries, investigar, investigar sí. I llavors va trobar Eh, còpia de 1430, perquè la, la còpia, el pergamino és del 1325, de maio de 1325, la còpia és, es, esta, és es del, perquè com es danyaven, es veu que feien còpies, els pergaminos es danyaven. Tal. Però també va, va trobar una traducció al castellà del segle, del segle XVIII. Entonces, pues, bueno, és una persona, realment va ser qui va a durar si ha venidor, això, pues haguera trobat després? Pues probablement sí, però bueno, qui va trobar la carta de poblament, la còpia va ser el germà de ma mare. Mm -hmm. I, I, en fi, i, ell era Paco eh, Iorca, Ferrer. Bé, eh, si diguem que rebobinem, perquè han parlat d'en Bas Naisel, tu eres la més xicoteta de tres germanes de Pepa Esperança, de Nancy i tu la tercera i possiblement a, a la teva germana també és coneguda però sobretot a Pepa Esperança no? Pues sí, pues sí, jo les meves germanes, la meva germana Nancy, que és la segona, eh, que és metge, està, treballa en l'hospital d'Alda, viu a Alacant, però bueno, bé també quasi tots els fins de setmana és així venidor i està molt integrat també en la vida d'ací. És qui més coneguda per, perquè per ha estat tot el temps fora. Mm -hmm. Per, eh, la més coneguda és la meva germana Pepa. Eh, mm. Realment pues, jo trobo que, que Pepa... Bueno, eh, si haguera estat així en aquests dies, pues era la que tindria que estar sí. així i contaria totes aquestes coses. Era una persona molt especial, no? una persona que tenia una sensibilitat especial molt vinculant tot el de en les festes, en, en l'art, en el teatre, en, en qualsevol cosa hi estava ella, no? pues sí, l'abanico de, de coses que feia Pepa, l'àmbit de Pepa era un àmbit molt ampli, molt ampli, perquè Pepa no era la millor pintora, però era pintora, no era la que millor sabia fer pues, determinades coses, però les feia i posava moltíssima voluntat, Mm. I, I el que sí que tenia era una capacitat que avui, si això ho anali analitzem, una capacitat de, de, de li liderazgo, mm. perquè Pepa, eh, eh li, a més, li agradava treballar en equip. I Pepa eh, posava les idees i és que la gent la seguia, perquè, de fet, n'hi ha coses que ella va iniciar i que avui en dia s'han pues, parat, no està ella, s'han parat. Era una persona que, bueno, que, que la gent l'ha conegut i tot el món la volia. Mm -hmm. Només puc dir el dia que va faltar pues, en el enterro en, el, en la iglesia pues, va ser un clamor. Jo eh, veia allí a la gent i jo notava, percibia com a la gent era consist. si haguera faltat algo de cada persona, com si un d'algú de, de, mm -hmm. de, algú de la seva família se n'haguera anat. I bueno, era ja dir que ja bastava en l'Alzheimer de ben xicoteta, anava a la ràdio, cantava i mm. es veu que donaven mm. premis i això, i tot això ho destinava, pues, per exemple, a Camitas Blanques que estava a Barcelona, que era una espècie d'orfanato. I mm. això ha sigut tota la vida, altruista, desinteressat, eh, i, i bona i, i honra. Mm. I no de eh, eh, ja pot dir que té la medalla d'or de la ciutat, va setembre de l'any 2010, eh, pot després de faltar, té un centre social en el seu nom, i podem dir que això vol dir que Benidorm l'ha reconeguda, no? Per pues, supòs, jo, home, com totes aquestes coses, eh, millores que ella, aquestes coses es donen en vida, però, des de eh, jo, yo parle per ella, ella estaria orgullosa. I jo no, només que puc dir que donar les gràcies a tota la gent de Benidor perquè, perquè bueno, eh, això pues, era massa, o sigui, el que li hagin donat la medalla d'or, i ser re el reconeixement de lo que és el poble de Benidor, que la, tenen molt poquetes persones, persones molt valioses, i ella pues, és l'única dona que ho té, i de veritat que no podem i després el centre municipal que n'hi ha en la cala que inicialment, o sigui, la idea estava ser, em van quidrar a mi personalment favores si yo volía, donaba eh, el visto bueno para mm. pa, pa que le en el nom pues eh, yo con, con no tenía que donar el visto bueno, se sentía la mar de honrar. Y el tema es, porque allí inicialmente andaban el, el centro del Alzheimer, mm. Pepa estaba vinculada al Alzheimer, Pepa va a trabajar mucho por el Alzheimer y, y, y después era eh, de la junta directiva del Alzheimer, va a trabajar. Mm. la ma mare va tindre aquesta enfermedad, va faltar per aquesta desgràcia de enfermedad. Però vull dir que en això, o sigui, és que jo, la família, estem superagraïts, però a, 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 la, a la corporació d'entonces de que representava a tota la gent de Benidorm. Poden dir, que era una, poden dir que era una dona sense complexes, no? En, pues, que, és es que ella, eh, no sé, en les festes, eh, majorada, ella la primera, en lo que fora, no? Doncs pues sí, era una dona, o sigui, sea, per això, admirable jo, eh, eh, m'agradaria llegir una cosa que, per exemple, quan mm. va faltar, van dir d'ella... y que la definís, y que Diu, tras una apariencia delicada, de manos suaves y pequeña, y pequeña talla, descubrí a una mujer grande, que no se escondía, una mujer de carácter, que sabía hacerse valer, que defendía las ideas en las que creía sin amedrentarse, creciéndose ante las dificultades. Este fuerte carácter no excluía que fuese una persona abierta, Capaz de apoyar las ideas de los demás, siempre y cuando fuesen constructivas y honestas. Solo asomándonos a su interior seremos capaces de entender que fue una gran persona digna de admirar. Mm. Ay, pues ahí son, yo estuve que son parables, y, de, y también una otra cosa de y que yo no sé mm. cuán en eh, Banfer eh, el acuerdo en el que eh, es Baldonar la medalla de oro a Pepa. Pues de verdad que les, les lo, que van, lo que consta en el acuerdo de ese día, pues también la definís un montón. Y, y bueno, mm. si permitís, sí, sí, sí. pues ma, también me agradaría, digo, porque le idónea la enhorabuena a las personas que van a redactar estas frases, es que están de Digo. Una mujer excepcional e incansable, cuya intensa vida llena de entrega y dedicación en pro de la cultura y las tradiciones locales más arraigadas, para lo que hizo valer en no pocas ocasiones sus innatas cualidades artísticas, no hace más que despertar admiración y respeto en cuanto estuvieron la, la fortuna de conocerla. Sí. Voy a decir, eh, pero esa trayectoria vital. va ser per lo que li van donar a Pepa la medalla. Eh, la... seva pintura també és té una característica molt especial. No sé si de... denominar-la naif eh? o... o... Eh, és, que és, és una sí, pintura que, que intenta definir xicotes detalls és com si fos un caricaturista que eh intenta traure de la realitat el que està mirant, no? Sí, efectivament, Pepa va pintar eh van ser varios els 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 el, útils que va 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 pintar a pastel, al final pintava acrílic perquè no podia pintar per el tema del de, o sea, l'oli, que també el va treballar, no podia al final, de, per les seues circumstàncies, no podia pintar l'oli o tal, però va pintar també, i va tindre molt d'èxit, una col·lecció de pintures naïf que va fer, mm. perquè plasmava ahir eh, El, lo que Era, era una, como una pintura co, cont, costumbrista, pero en este estilo de pintura mm. naif. Entonces, si analices tus cuadros, veos, pero ya en una un cuadro que es la imagen de la Mare de Deo, mm. y entonces veos cómo está ahí. El majoral, en el walkie-talkie, en, en, en el traje de l'aixot dient-li a uns estrangers que no cruzen perquè està, la, el carrer ve que està passant la, la processó. entonces mm. si bueno, la gent, hi ha molta gent eh, que es va fer una exposició i tots els quadres es, es van adquirir, es reconeixen els quadres. O sigui, mm. és, hi ha gent que tu dius, este és es fulanito, este és es menganito, aquest... Mm. I, eh, en fi... Després de, de faltar, inclús s'ha fet una exposició, no?, de... Eh, sí, bueno, després de faltar, quan nosaltres van, quan Pepa va a faltar, en seguida ens van demanar a la meva germana Nancy i a mi a veure si podíem fer eh, una exposició eh, que recopilara tot lo que, una part de lo que, les coses que Pepa feia però aquesta exposició estava lligada només a lo que Pepa feia de, en relació a les festes perquè ah. Pepa ha fet moltes més coses i n'hi ha més coses però estava va ser només per les festes perquè la iniciativa va partir de la Comissió de Festes també va a l'Associació de Ames de Casa que mm. bueno, ahí estava, estava entonces de presidenta Vini, que és una gran amiga de la, mm. la meva germana mm. Pepa i, i entonces van fer esta exposició en la que es van, van posar... Bé, bueno, i vull dir que va ser una exposició, en, en van dir, es va fer en l'obra social de la Caixa, que era en la que més afluència de gent havia anat. Van tindre que obrir les portes del carrer perquè estava a tope de gent en el dia de la inauguració. Bé, eh, Pepa, Nancy, ha faltat la, la tradició pictòrica en tu, no? No, jo soc de les germanes, l'única que no pinta nada. O sigui, sea, la meva germana Nancy també pinta, però jo no pinto nada. Bueno, jo la veritat és sí. es que no m'ha posat això, eh? Sí. però bueno, a lo millor, pues mira, a millor bueno, encara tinc alguna bé, avineta. Bé, eh, sí. Maria està parlant de tots, però no ha parlat d'ella i ens van quedar que van néixer en Barcelona, però després ja vas vindre al col·legi així, sí, no? Ja vas estudiar... Sí sí, sí. Bueno, vaig vindre... Bueno, lo primer que quan vaig vindre de, de, de Barcelona, el primer que em van dur a Foto Kiko a fer-me una foto, sí, eh? Sí, la foto sí. de rigor en Foto Kiko. Sí. Eh, bueno, de, eh, sí, jo vaig vindre així i, i, bueno, em van durar al col·legi... Del, vaig a estudiar en el col·legi de les monges. recorde que quan era, estava en Parvulitos vaig anar a un... A, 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 a fent obres en el que és el col·legi de Ara, I entonces vaig anar a les Lloretes. I me'n recordo que mon pare en duia, va fer una, una en moto, allí, perquè mos pareixia que estava juntíssima sí, allò, sí, quan sí. no n'hi havia res construït, allò estava... I entonces vaig començar allí, després ja vaig passar a, a al col·legi que està així en el centre, i res, amb moltes companyeres, amb molta gent d'ací de venidor eh, pues jo vaig a estudiar en eh, Mari Carmen Such, en Pepita Espinosa. Me recorde que la més llesta de la classe era Ana Isabel eh, Pe mm, Pere de Miguel, em sembla que era la filla del metge Don Germán. Després estava eh, Vicentita Pedro, perquè ahir eren ja tot... Jo claro, me recorde Vicentita, Pepita, Marieta, estava Angie, estava també Vicky Alemany, estaven, bueno, molta gent, moltes amigues, gent de Benidorm, vamos, me si olvidaran noms, i... Sí, sí. però bueno, vaig estar molt a gust en les monges. I després te a fer una carrera de veterinària, però ara explicarem quina classe de, de veterinària eres. Sí, jo, bueno, després d'això, de, d'estudiar de, eso, de les monges, vaig anar després a, a Altea, perquè ja les monges no van de, volen deixar de... Ja no, jo era de l'últim plan del batxiller, i ja passava a la EGB, i entonces, eh, després, al final els monges van dir que no, vaig a estar en el Lope de Vega un any, vaig anar, i després vaig acabar en la vila, en l'Institut de la Vila, que m'ho vaig passar en grande i vaig conèixer, era una gent estupenda i allí de tenia que decidir eh, què estudiava. La veritat és que m'agradava periodisme, eh? mm. Aixes, però també m'agradava biològiques, perquè a més l'any que jo tenia que estudiar, pues, jo, eh, resulta que n'hi havia problemes en la facultat de periodisme en Madrid, i llavors m'agradava biològiques, i de biològiques vaig passar a veterinària. Llavors, bueno, pues, veterinària, eh, Eh, lo que era Alacant perteneixia al districte universitari de Córdoba. Entonces només n'hi havia quatre facultats en Espanya i per això pues, me'n vaig anar a estudiar a Córdoba, que estava prou junt d'allí. Bueno, la carrera de veterinària, en el plan d'estudis d'entonces, pues, eh, fes uns anys comuns i després n'hi havia eh, dos anys finals d'especialització. Entonces, ahí n'hi ha tres rames. Una rama es la de producción animal, son es veterinarios eh, que se encarguen de estar, por ejemplo, en granjas de animales, uh -huh. eh, en fábricas de pienso. Después ni hay una rama que es la que todo el mundo conéis, que es la rama de clínicas, que son es veterinarios que trabajan en clínicas, en Gosset y en gatets. Uh -huh. y, eh, y después está la rama de bromatología y eh, higiene de los que es la ciencia de los alimentos y tecnología. Uh -huh. Això és la que jo vaig a estudiar. Encara que podia jo després treballar en tot, perquè teníem una base comú, però jo vaig a estudiar això. Què és el que passa? Que, bueno, jo vaig acabar d'estudiar de, de i eh, bueno, vaig tindre la sort de començar a treballar en seguida i vaig treballar primerament en clínica, vaig tindre una clínica, vaig treballar en, en Javier i després, en l'any 85, Eh, en Kidren per pa, pa que cobrira una, una, una plaça en l'Ajuntament, bueno, en l'Ajuntament d'Alacant no, eh, perteneixien, era del cuerpo de sanitarios locales, lo que antes era el metge titular, el veterinario titular i el farmacéutico titular. I entonces jo me'n en vaig anar allí a estudiar veterinària. Ai, perdó, a treballar sí. a veterinària. De allí, pues, vaig tindre... Entonces, eh, vaig tindre em tocava pues, com totes les rames perquè vaig a, arribar a ser veterinària vaig treballar per exemple com a veterinària en la plaça de Bous mm -hmm. que, la plaça de Bous d'Alacant que bueno, n'hi ha una anècdota curiosa perquè van ser jo, jo, una companyera meva, Leonor Herrero i jo, van ser les primeres veterinàries mm -hmm. que van actuar en, en una plaça, en la plaça de Bous d'Alacant i això pues, ho va replegar les primeres dones, mm -hmm. perquè claro estem parlant d'aixòs anys en què les condicions d'igualtat entre home i dona encara no estaven yeah. massa clares. Yeah. Eh? I, I, entonces, pues bueno, vaig estar, eh, vaig ser en la premsa com una novetat també, bueno, pues anava a fer eh inspeccions a la lonja del peix, a les 5 del Matí, eh mm -hmm. i, i bueno, eh també allí pues ve el que vegren a una dona entrar a, a la a la lonja del peix, pues la veritat que sí. venien mariners de molts puestos i això i mm -hmm. era algo que que era curiós, curiós. Ja mm -hmm. ara eh actualment? Bueno, pues actualment jo treballo en el centre de salut pública que està... Eh, que ahir sí que em passa una cosa curiosa. Tomàs Ortuño. En Tomàs Ortuño, en l'ambulatori de Tomàs Ortuño de tota la vida. Bé, bueno, doncs, pues, clar, n'hi ha molta gent que a mi em coneix, a lo millor saben que sóc veterinària i a lo millor me'n trobo per el carrer, ahir, en un moment donat, i què fas? No, no, doncs pues jo treballo així en l'ambulatori. I entonces es queden, però es queden en els ulls, a vos, diu, ah, però així també n'hi ha veus ahí els gossets ja, ja, sí. i els gatets? I dic, no, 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 dic, jo és que soc veterinària de persones, entonces ja es queden, ja, ja. bueno, a tope. Sí, és que jo el que faig, jo treballo en salut pública, la salut pública és eh, treballem cuidant Eh, la salut de la, de la col·lectivitat. No és com a altres tipus de centres sanitaris que atenen a, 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 la gent quan es posa malalta. Nosaltres fem una labor de prevenció de la salut. De fet, són companyes meus, la, la gent que treballa en la unitat de prevenció de càncer de mama, d'acid de venidor, mm. són les companyes i treballen en salut pública. Eh, nosaltres eh, cuidem, tenim, eh, company, jo tinc companys farmacèutics que el que fan és cuidar de que l'aigua de consum, de l'aigua que mm. nosaltres bevem, estiga en bones condicions eh, jo, per exemple, com a veterinària, nosaltres el que fem és també cuidar de que la gent no es posi malalta per, el consum, el, per menjar aliments. O sigui, jo tinc companys que són veterinaris de... Així no, perquè així en Benidorm no n'hi ha matadero però tinc companyes que treballen en els mataderos. Entonces, esos som els veterinaris que no ens dediquem als, als al, i al, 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 al gatet, a la salut pública. Imagina't que, que jo vaig a, vaig a, casar i, i mate un, un, porc senglar i, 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 vaig i dic, mira Maria, a mort està, mira a veure si me'l me puc menjar, no? Vale, sería... això ara, efectivament, però això ara no, no ho fem nosaltres. Això ara es fa, per... antes sí, però ara això no ho fem directament nosaltres però sí que la inspecció... Pues, eh, jo, sincerament, eh, eh, gràcies a Déu, no he tingut que anar, veurem sí. en aquestes circumstàncies, ni treballar mai en un matadero. Yeah. Ha tingut la sort eh, de treballar així, i, perdó, però no n'hi ha matadero, sí. perquè la veritat en Alacant sí que anava, tampoc, tampoc em va tocar treballar allí, però la veritat és que ho passava prou mal, no, no m'agradava ixe tema, no, no, no m'agrada. No Bé, Maria, mosseja que era també l'àmbit familiar. Imagina que pues, arriba un moment en què te cases, tens família... Sí, sí, sí. Pues mira, jo... Eh, eh, pues vaig estar molts anys treballant en la vila, però però no vaig conèixer el meu home, que, que està casat mm. ara, fa, 20, fa no res, ha fet 25 anys que estic casat i el meu home és d'allí. Eh, tinc dos fills, eh, pues un té 25 anys, el altre mm. té 21, i bueno, un està a punt, donat per viatjar ara últimament, han estat en Xina, i, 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 bueno, i estan però en l'estudi, però també Clar, la gent avui, les expectatives que n'hi ha de la gent eh, jove quan acaba una carrera pues, són molt poquetes. I, i ells eh, pues, tenen, ara la gent jove té una altra mentalitat de, de veure mm, com poden guanyar-se la vida i bueno, ells estan liats en projectes i en coses. Mm. I... Tornant a, a rebobinar, eh, la teva vinculació, bueno, ja hem dit que la teva germana Pepa en les festes va ser una vinculació total. Una altra persona que va estar molt vinculada en la iglesia, en les festes, eh, va ser precisament Angelita. Tatia Angeleta Llinares. Tu també bé, has estat eh, clavant les festes com a, com a, que dama, dama, no? Dama, sí. Bueno, pues conta'm un poc també lo de lo d'Angeleta i lo de y, y la teva vinculació sí. amb la festa. Pues mira, jo la matí és que a més con jo eh, només vaig conèixer a ma la mare de ma mare i no és de més es van morir i tal. Jo matí Geleta per mi és com si haguera eh, sigut o sigar l'han tingut en casa fins que va faltar i, i bueno, és una persona que, que jo l'ha volgut moltíssim i era una persona que, bueno, ella ensenyava a bordar a la gent uh -huh. de Benidor, ensenyava a bordar i però des de des de jove va decidir dedicar la seva vida a a la iglesia. I de fet tinc un escrit, eh, que vaig trobar d'ella en el que dia això, que volia dedicar la seva vida a, a a bueno, a la iglesia, a lo que a la Mare de uh -huh. Déu i, a, i a això. I Y, y bueno, va a ser camar ca camarera, ¿no? camarera, camarera después camareras perpetuas de, de la Mare de Deu, en Jerónima y en Bizántica Vives, mm -hmm. Jerónima Gasquet. Y, y bueno, va a ser una persona, estas personas que fan tan, que dediquen tanta a, a la iglesia, a, a, como a cualquier altre, eh, labor, con no, altres coses si se'ls deu de, de reconèixer i que, i que queden i parlar d'elles. Uh -huh. I jo, bueno, jo no he sigut com la meva germana Pepa, jo no, no he sigut majora, però sí que vaig ser dama de les festes eh, en l'any 75, l'any en es va commemorar la coronació de la, les bodes d'oro de la coronació de la Mare de Déu. I, bueno, i, i res, vaig participar, mos van passar molt bé. Me'n recordo que, que mos van eh, o siga, eh, dir algo, van criticar una miqueta perquè anaven com en el passacalle molt alegres, corrents i això, però, bueno, érem joves, tenien 15 anys i, i, I bueno, nos mos ho vam passar genial i bueno, i la, la festa a mi m'encanta. Jo sempre dic que en la processó, o siga, sempre la, la de la Mare de Déu que no falte. Bueno, eh... Maria, no sé si ho saps, però mos <susurra> han menjat el programa. Eh, segurament te queda ahí algo pa contar o algo que només s'hi ja ocurrit preguntar-te. Alguna anècdota simpàtica que a lo millor mos vulguis dir. No sé, eh en els últims minutets què podien contar. Bueno, pues pues a veure, en els últims eh, minutets la veritat és que ara mateix se troba que pues, sí. ja ha contat algunes anècdotes sí. No? d'això sí. del tema este de, de, pues, de ser la dona <laughs> veterinària. veterinària. Jo trobo que la meva eh, professió és en si, sí, pues, com tot, hi ha moltíssimes anècdotes. Mm, res, en principi, ara el que m'agradaria, pues, no sé si anem a acabar, pues, eh, donar-les gràcies sí. per, per haver estat així. I... Bon, si es tracta és de contar coses de, de la nostra història, de la història sí. de Benidorm. I, bueno, pues, en aquest cas ser el portaveu, l'altaveu de persones de Benidorm que han sigut molt estimades i que no estan així i que, evidentment, pues, eh, algú té que contar-ho, no? I és el cas sí. de, de, de Maria, no? Sí, sí, sí. I sí. I nosaltres, pues, bueno, ja queden molts poquets, poquets programes, perquè ens han fixat aquest tope de 100 personatges de venidor, el de és el 95, i me'n queden 5. El divendres que ve pues, serà un altre. Bueno, sí, si vols que es digui... No sé si han anomenat a Carmela Martínez. No, per exemple, pues Carmela Martínez també era bisabuela meua i ella va ser eh, la que era una persona, li diuen la mare Carmela, mm -hmm. i era la que bueno, té un nom a Sin que el és el, carrer. carrer. que va del carrer que va des de l'Alameda hasta al Torrechó. Mm -hmm. I una persona pues, que va fer molt perquè tenia una habilitat especial pues, per pa, pa curar les hèrnies dels xiquets. Mm -hmm. I entonces, eh, pues, a part de que era solidària, hospitalària, però... Però, en fi, i també, pues, algun, també una trea. Quan t'han parlat dels personatges eh, sí. de, la teva família, pues, sí. han deixat a, a Carmela Martínez i Maria Mosó, ho ha recordat. Bé, Maria, pues, eh, gràcies d'haver vingut i sobretot eh, pues, t'agraïm que hagis contat totes les seves vivències. Nosaltres el divendres més, com ha dit, seguirem contant la història de la gent de Benidorm. Pues Moltes gràcies per haver-me convidat sí. i saluts a tota la gent de venidor que estigui sentint això.